I el 27 per la guerra civil, era un pic que sortia. El 63, la visió. El 63. De la bici se las pega bien, ¿no? I aquí hi ha un reagrupament, perquè a més com que fa pujada, en allà serà un moment així de... Esperarem. Dificultat. Abans del pont, no? Sí, abans del pont ens pararem. Pren coses, que llenceu en allà. Abans de l'ermita. Vale, a l'ermita. Llavors, a la tornada... Un moment, un incís. En aquí és per beure aigua, prendre's una xocolatina... Però què t'ha de passar? No, no, no. Aquí, aquí. Per la dreta! Quina roda! Vinga, amunt, aquí! Per la dreta!